Hola de nou, com estan? Nosaltres aquí avui farem una cosa que no he fet mai, que és comentar dos llibres alhora de la mateixa autora. Els he llegit en un curt període de temps, no hem deixat passar massa distància d'un de l'altre, perquè estan interrelacionats. L'autora és Angélica Schroeder. El primer llibre que comentarem és Tu no eres como las otras madres, i la traducció és de Richard Gross, l'editorial és Perifèrica Erraterature i té 587 pàgines. L'altre llibre, que ja diem que és de la mateixa autora, disculpi, és Hombres, la traducció és de Joaquín de Aguilera Gamoneda, l'editorial també és Perifèrica Erraterature i té 521 pàgines. Com a les altres madres, és Angélica Schroeder ens parla de la seva mare, Elsa, la qual doncs és jueva ens mostra qui és la seva la mare té dos períodes molt diferenciats a la seva vida, que és abans de la Primera Guerra Mundial i després marxa a passar la contesa fora d'Alemanya, a Bulgària concretament, amb els seus tres fills, entre ells evidentment Angélica Schroeder, i la segona part és tot el que ella ha de fer per sobreviure a Bulgària i el retorn de la mare amb la seva filla Angélica, l'autora, cap a Alemanya. Aleshores, aquest primer llibre, Tu no eres como las otras madres, ens mostra una persona que diguem-ne la primera part es va dissolent perquè dius, bueno, però aquesta senyora què consideres tu que ha fet de tan important per dedicar-li un llibre, a part de ser la teva mare, però clar, vull dir, no és una dona que hagi fet res, ni tampoc és que hagi conegut a gent que després hagi tingut una certa notorietat, res de tot això. I la resposta ens la dona ja gairebé al final del llibre, quan Angélica Schroeder confessa que en els últims anys de la seva mare, en què la seva mare va agafar una malaltia irreversible, ella la va anar a veure poc. El llibre ens va agradar, diguem-ho així, però tampoc ens va agradar el personatge. L'escriptura d'ella és fluida, t'enganxa de seguida, però tampoc és com per dir, és una escriptora, almenys en aquesta traducció, vaja, extraordinària. M'he informat i Alemanya realment té molta anomenada. Més té la característica Angélica Schroeder, però la característica, es va casar amb Claude Lanzmann, que és el director d'aquella seqüència de pel·lícules que és la Shoah, que és l'Holocaust. Com a conseqüència d'això, s'ha publicat un altre llibre d'Angélica Schroeder, que és Hombres, i aquí la protagonista és ella, o almenys en la contrasolapa se'ns diu que això és una autobiografia o semi-autobiografia. En tot cas, nosaltres ens l'hem llegit com una ficció, perquè no sé, no té les característiques, així com en el cas de la mare sí que té les característiques d'una biografia, en aquesta no té les característiques d'una autobiografia, sinó que més aviat sembla que el personatge central, que se suposa que és ella, doncs aplega també altres perfils d'altres noies. Vull dir, miri, com va fer Marcel Proust, que agafava un perfil, per fer un perfil n'agafava tres o quatre models. Doncs aquí ens ha semblat que una mica va per aquí,
el llibre Hombres. El llibre Hombres, la primera edició va ser l'any 1961, es veu que va ser tot un escàndol, i ara, doncs, la veritat, ens el mirem i no ens sembla ni molt menys tan escandalós. I acaba que ella comença, la història d'ella, que és Hombres, comença quan ella té entre 14 i 17 anys i acaba als 27 anys, i no els hi faré un spoiler perquè a mi m'ha semblat que tenia tots els ingredients per ser un èxit. És sexe, una dona alliberada, una noia que no sap què vol però que vull dir, fa el que li dona la gana. Surt, i entremig surt la seva mare, la protagonista del primer llibre que els he comentat. I bueno, hi ha coses que coincideixen i per tant hem de pensar que possiblement sí que sigui la biografia de la pròpia Angèlica, i d'altres, doncs, bueno, en tot cas nosaltres per acabar, per fer drecera, nosaltres ens l'hem llegit com una ficció. I també ens ha atrapat, és un llibre que ens ha atrapat, però com aquí també ens agrada veure com s'escriu i a part de la història com està escrita, doncs nosaltres tant amb un llibre com un altre dius sí, està bé, però hi ha alguna cosa que a mi no m'acaba. Hi ha Hombres, hem sabut què és el que realment o personalment a mi no m'agrada, i són els diàlegs. Tot el tema narratiu està molt bé, és molt fluid, té molt d'ofici i escriu, diguem que escriu bé, però quan arriba a la part dels diàlegs és com, no, a part d'una frase o una frase ingeniosa que surt, la resta no són uns diàlegs com molt elaborats. Dit això, doncs, són dos llibres de 500 pàgines cadascun, o sigui que el que passa que es llegeix molt bé, perquè ja els dic que t'atrapa, i gairebé diria que està a les portes de bestsellers, eh? Vull dir que no. Però, bueno, un cop llegit, un cop, potser els personatges reals ens assadurien més. Hem buscat informació, hi ha vídeos, i per tant, doncs, en sabem una mica més de l'Angèlica Rovdov. Dit això, com sempre, moltes gràcies per ser-hi. Espero que els dos llibres hagi quedat clar, i bé, doncs a reveure, adéu-siau, siguin bons i estiguin bonets. Fins aviat.